El Mercat Central de Fruites i Hortalisses de Barcelona podrà abordar la seva modernització gràcies a l'acord signat entre l'Ajuntament, Mercabarna, el Gremi de Majoristes de Fruites i Hortalisses i els representants de les cooperatives agrícoles. El conveni estableix que els empresaris majoristes assumiran el cost total de les obres de millora, 20 milions d'euros, i l'Ajuntament es compromet a adoptar les mesures necessàries perquè les concessions administratives, que finalitzaven el 2020, s'allarguin 17 anys més, el temps necessari per amortitzar la inversió. Hem aconseguit que el 100% dels usuaris del mercat de fruites i verdures, les cambres agràries, les cooperatives, que tots signem un acord negociat durant 4 anys i que el 100% ho firmen, jo crec que és històric. Aquesta fórmula, utilitzada ja per a la modernització del mercat central del peix, permetrà reforçar l'estructura del mercat per afegir-hi noves instal·lacions, com ara una xarxa de ruixadors contra incendis. També es reforçarà la teulada, es renovarà la xarxa d'aigua potable i el clavegueram dels molls de càrrega, es construirà un carril per a vehicles de manutenció i es repararan les façanes i els vials exteriors. Les obres, que comencen a finals d'any i estaran enllestides al 2020, permetran continuar mantenint aquest mercat com a referent mundial del sector. El nostre compromís més ferm perquè això sigui així, per convertir Mercabarna en aquest hub alimentari del Mediterrani, ser, per tant, aquest gran centre d'entrada d'aliments frescos per poder redistribuir-los als mercats nacionals i europeus, i per tant aquest és un desafiament que no tinc cap dubte que tirarem endavant. El Mercat Central de Fruites i Hortalisses de Barcelona abasteix prop de 10 milions de persones i proveeix el 74% de les fruites i hortalisses que es consumeixen a Catalunya. Disposa de 442 punts de venda i hi conflueixen 5.000 compradors i 1.500 treballadors de les companyies d'un sector que a Barcelona genera 6.500 llocs de treball.